Bon dia, nois. Avui toca fer projecte. La part que ens toca són les piràmides de població. Us he posat dos vídeos que són molt interessants, que els podeu mirar perquè us donen molta informació sobre el concepte de piràmide i com s'interpreten. Però igualment, ara estic buscant la fitxa que us toca fer. És aquesta, d'acord? Tal com us diu els vídeos, us heu de fixar en què està dividit. A la part dreta està la part de dones i a la part esquerra està la part de dones. I la franja d'edats, que és el que ens informa de quantes persones o quin tant % de població hi ha d'aquelles edats. Vale? A partir d'aquí, doncs és interessant que mireu què passa el 1950, què passa el 1970, què passa el 1990, què passa el 2010, què passa el 2030, què passa el 2050, no? Perquè fem una mica d'anàlisi, de comparativa, com ha anat millorant, augmentant o disminuint la natalitat, com ha anat augmentant o disminuint l'esperança de vida segons quines edats, perquè no oblideu que encara que pugui semblar que la part de dalt, o sigui, la franja d'edats més altes, queda més curta, fixeu-vos que potser no sempre hi ha les mateixes edats, perquè el 1950 i el 1970 acaba més de 80, però el 1990 i el 2010 posen més de 85. I si girem la pàgina, en el 2030 i en el 2050 també posa més de 85. Per tant, us heu de fixar que potser aquest tram no està fent referència a les mateixes edats, perquè ja sabem, doncs, és que no vull donar moltes informacions perquè el que vull és que ho feu sols. Si voleu després, us torno a fer jo un vídeo amb el que seria la comparació real. Si us va bé, vosaltres m'ho dieu i jo no tinc cap problema de fer-ho. Però m'agradaria que ho féssiu sols. Quan mirem les fitxes, la Montse i jo ens adonarem si heu fet bé la interpretació o no. Després, per fer la interpretació teniu 1, 2, 3, 4, 5, 6 i un espai en blanc. Intenteu que sigui de 100 paraules, que així continuem incidint a les expressions escrites, que són molt importants i que les competències bàsiques de moment no han dit que no es facin. Per tant, si no pot ser de 100 paraules, aprofiteu totes les línies que teniu, però si no, intenteu fer-la de tot el tram que teniu, de tot l'espai que teniu, perquè vull que surtin, tal com he dit en el Classroom, paraula natalitat, paraula mortalitat, augment, disminució. Què està passant? Una mica vull que expliqueu quina és la situació que es dona segons el que vosaltres esteu analitzant en aquestes piràmides de població, que tal com us diu un vídeo, també ho podeu sentir com piràmides de població o piràmides d'edats. Al final és una piràmide social, perquè el que ens ajuda és a informar-nos i a veure què és el que passa, si hi ha moltes mortalitats, si hi ha molta natalitat, si ja està equilibrada la mortalitat i la natalitat, si no. D'acord? Doncs bueno, que vagi molt bé. Adeu.